nosaltres som de Ties Campanes de Barberà del Vallès. Els alumnes de primer d'ESO van fer el realitzador d'escriptori, un cotxe fabricat amb materials diversos, però el material que més va utilitzar va ser el plàstic, un vehicle proposat per aire que es mou amb més aire que vas ficar, més ràpid va. Com podeu veure, en la foto de la dreta es mostren els ventiladors que van fer els de tercer d'ESO i també un altre projecte que van fer va ser un motor elèctric que estava format per unes peces de madera que mitjançant una font d'alimentació feia rodar un mecanisme. No és una varilla de serra, eh? I a sota hi ha un vibrador que sempre està... Una bombeta de 220 volts, eh? Amb els dits es pot encendre, eh? Aquí, això si fos ben fosc es veuria com una bola de plata. És pequeñita, esa, és pequeñita. No se va apagar la llum, però no hi ha, però també. Doncs això són bobines de Tesla, eh? Fa 2.500 anys. Ara veureu que jo frego aquesta barra i això atreu les coses, eh? Les atreu. Ara, si frego aquesta altra, veureu que no fa el mateix, eh? Què passa amb aquesta? Que repela. D'ahir el truco l'evita. Doncs... Van dir, doncs si una electricitat tira i l'altra repela, o sigui que empenta, doncs vol dir que no són iguals. I van posar-hi electricitat vitriosa, o vitrea, que venia del vidre, i electricitat resinosa, que diferencia entre una bola i una punta. Ja li diuen el poder de les puntes, eh? I ara jo carreguem això d'electricitat estàtica. Aquí hi ha electricitat com un poc que vulguis agafar, eh? Jo quan era jove com vosaltres anàvem a campament cap allà al Pirineu i les tendes de campanya d'aquell temps acabaven amb unes puntes, de dos pals, amb unes puntes i els caps d'agrupació hi ficaven una patata o una taronja clavada allà a les puntes i convertien la punta en una bola. Jo els deia, per què ho feu això? Només perquè no hi caigui mai cap llamp. Jo ho trobava una mica raro això, doncs com podeu veure una bola no tira l'electricitat estàtica. Aquesta bola és igual que un núvol, la mateixa classe d'electricitat, eh? Veieu? No fa res. En canvi, fico la punta, veieu? Les puntes llamen, eh? Per això podia caure un llamp amb una cosa punxeguda, eh? Tàtica del núvol, o sigui, el llamp i baixa per allà, veieu? Si jo encenc això, també descarrego la bola, eh? Jo apago el llum aquest, el foc i... Ja veureu quina punteria té aquest caçador. Ara començaran a volar les perdius, eh? Veus? Comencen a aixecar. Pam! Ui, no! Bueno, doncs això no servia per res. Ara eren cosetes que...